L'alcaldessa va dir fa uns mesos, quan li van preguntar per què vol ser recordada, va dir vull ser recordada per haver finalitzat el jardí del Túria. Es refereix al projecte del parc de desembocadura, un projecte que és el resultat del concurs d'idees que va fer el govern progressista presidit per Joan Ribó, amb un equip de redactor que va ser elegit també pel nostre govern. Miren les poques idees de model de ciutat que té este govern, que l'alcaldessa català diu que vol ser recordada per un projecte que va ser impulsat pel govern de Joan Ribó. Sí. Mire l'hemeroteca, senyora Llobet, mire l'hemeroteca. Ni una sola idea seua d'avantguarda en un projecte de ciutat verda. Ni el projecte del Wrecking in Power, que sempre posen d'exemple, adjudicat en el nostre govern. Ni el parc de desembocadura, impulsat i presentat pel nostre govern, que vostès només executen. Ni el jardí Trini Simó, aprovat i impulsat pel nostre govern, que vostès només han executat, un projecte que van deixar fet nosaltres. Ni els horts urbans d'Orriols, impulsat per nosaltres. Què han fet vostès de nou en aquesta ciutat? Què han fet vostès de nou en aquesta ciutat? Viure de rendes i posar pals a les rodes en nous projectes que tenien que haver seguit. Miren, el seu partit ha votat en contra dels objectius de reducció de gasos d'efecte hivernacle en el Parlament Europeu, un dels pocs partits de la família popular europea que ha votat en contra i han unit els seus vots a l'extrema dreta en el Parlament Europeu, quan tota la seva família havia votat a favor d'aquests objectius de reducció d'efecte hivernacle. Per tant, quina lliçó ens van a donar vostès a nosaltres, senyors del Partit Popular, si no són capaços ni de parlar de canvi climàtic en l'alternativa que han presentat?